Les indemnitzacions les assumirà la companyia aèria a través de la pòlissa de responsabilitat civil que limita un màxim de 316.000 euros per víctima. És l'estàndard que s'aplicaria, ja que la causa de l'accident no hauria contemplat la possibilitat del suïcidi o accident voluntari. És indiferent. Sí que hi hauria variacions si es tractés d'un acte terrorista, opció contemplada a Espanya, o si els familiars no estiguessin d'acord amb el que se'ls proposa i opten per la via civil, deixant que el jutge fixi la quantia. La via penal en aquest cas no tindria recorregut perquè el culpable és mort i només existiria si es provés que la companyia aèria hagués comès negligència respecte al pilot. Si fos així, la responsabilitat passaria directament a la companyia aèria i no ho cobriria l'asseguradora. En el supuesto de que fuera un suicidio premeditado y la compañía pudiera tener algún tipo de responsabilidad en ese acto, quizá la compañía aseguradora pudiera verse liberada de las consecuencias, pero en este caso entraría la compañía aseguradora, que sería, perdón, la compañía de Lufthansa, que es la empresa matriz, la que tendría que hacerse cargo de estas indemnizaciones. Els experts creuen que Allianz, la companyia asseguradora de Lufthansa, serà prudent i s'oferirà abans que els familiars reclamin. De fet, ja ha oferit 50.000 euros a cada família de les víctimes per atendre les despeses. Una oferta independent de la indemnització que puguin reclamar els familiars. Con la importancia mediática que ha tenido el caso, pues la compañía debe estar asumiendo que la indemnización va a rozar bastante los 300.000 euros por víctima. Sí que influeixen en la quantitat de la indemnització, les circumstàncies personals i situació econòmica de cada cas, com família o edat. A més, són compatibles amb les assegurances personals contractades per les víctimes. I avui la investigació se centra en el contingut de la caixa negra de l'avió. Mentrestant, continuen les feines de rescat amb una prioritat ben clara, trobar la segona caixa negra de l'avió. L'edició dominical del diari alemany Bild descriu de manera exhaustiva el que va passar durant els 11 darrers minuts de vol. Des del primer moment en què els controladors francesos es posen en contacte amb l'avió per comunicar que començava a descendir, fins als crits i als cops del pilot intentant obrir la porta, o el moment en què l'ala de l'aeronau topa amb una muntanya per segons després caure. Paral·lelament, a Alemanya, la investigació oficial analitza els documents i objectes trobats a la casa del copilot Andreas Lubitz. Aquí, els veïnats, sorpresos per la notícia, el consideraven una persona tranquil·la i normal. Ell és una persona normal, molt amable, no té res negatiu, és igual que tu i que jo, res especial. La premsa alemanya també assegura que els forenses ja han trobat una de les peces del trencaclosques que cercaven, les restes del copilot. Ara, l'anàlisi de les mostres haurà de determinar si Lubitz havia pres o no medicaments. Tant els rotatius alemanys com els franceses han assegurat que tenia problemes a la vista, a part dels psíquics. Lufthansa, però, ha dit avui que no tenia constància que el copilot tingués cap problema mèdic. Si sobre Lubitz es centren totes les investigacions, els familiars que avui continuen arribant als Alps demanen que no torni a passar res igual. Ja sabem què va passar el dematí del 24 de març. No volem sentir si hi havia un motiu o una raó. Ja no és rellevant. El que sí és rellevant és que això no torni a passar mai. Aquí continuen les feines de rescat en la prioritat de trobar una peça clau, la segona capsa negra, que és la que grava les informacions del vol. A partir d'aquesta setmana es podrien començar a conèixer els resultats de les anàlisis d'ADN, encara que la Fiscalia ja ha dit que no es donaran els resultats fins que no estiguin totes les restes identificades.